els bastoners de Cardedeu han organitzat una cercavila amb la banda de Sant Llorenç de la Galera. A més, també han participat els trabucaires. Al final de l'acte han acabat amb un concert a la pista coberta. Puntualment, els bastoners i els trabucaires van començar la cercavila acompanyant en la banda de música. Durant el recorregut, els trabucaires anaven disparant els trabucs per cridar l'atenció i que tothom s'hi afegís. A més, els músics de la colla bastonera no van desaprofitar el moment per tocar alguna peça. Al final del recorregut, un cop a la pista coberta i tothom assegut, els bastoners van fer una actuació lluint els seus balls. Seguidament, la banda de música de Sant Llorenç de la Galera va fer un concert per a tots els assistents i tothom qui s'hi volgués acostar. Ens movem a la zona de demostracions, on podrem gaudir de l'espectacle equestre Simbiosis. Els cavalls són un dels protagonistes indiscutibles de la Fira de Sant Isidre. Al voltant de la zona de demostracions es va omplir d'espectadors que miraven l'espectacle equestre Simbiosis, on els protagonistes eren aquests animals. Els encarregats d'aquest espectacle eren Miron Bocozzi i Florin Jarabor, que en altres ocasions ja havien actuat a Cardedeu, més concretament a la Fira de Sant Isidre d'altres anys. Aquest any ens va portar un nou espectacle, on els genets exhibien les seves muntures i demostraven les seves habilitats, ja fos des de terra o des de dalt al cavall. I una de les coses que no podia faltar a la Fira de Sant Isidre és l'entrega de premis del concurs Bubí i Aquí. Aquí tenim el primer premi de cavall. Un dels actes més veterà de la Fira de Sant Isidre és l'entrega de premis als guanyadors del concurs Bubí i Aquí, que aquest any arriba a la seva 26a edició. Els premis, com cada any, es van dividir segons l'animal pertinent, cavalls i vaques. Gràcies a tots vosaltres, als ramaders, a tots vosaltres, a tots els que venim a col·laborar desinteressadament. Per tant, jo només us dic que continueu amb aquesta afició, continueu amb aquest entusiasme i que d'aquí 30 anys més la Fira de Cardedeu, jo ja no hi seré, però la Fira de Cardedeu pugui continuar i millor que mai. Pels cavalls hi havia diferents categories, els quals van ser guanyadors. Hermes i Romaz, com a cavall iegua de pura raça espanyola, Nil, en la categoria de cavall àrab, Sidral i Capri, com a cavall iegua creuada, i Llampec i Fura, com a cavall iegua de tir. Jo no em presento mai al concurs, em presento. Nosaltres portem les bèsties aquí i em donen el premi que els hi sembla, vull dir, no em donen el premi perquè sóc el primer o el segon o el tercer, em donen un premi especial diferent per la classe de bèsties que hi tenim. A més, com a categories especials, es van atorgar uns premis extraordinaris als millors cavalls, Lord Byron i Capricho. El tercer premi especial se'l va endur la mula Matilde. No tots els diumenges són per descansar, i és que aquests són alguns dels nens que s'han llevat aquest matí per venir al Pompeu Fabra a fer una exhibició de trial. Ja fa 5 anys que l'escola de trial Evolution organitza activitats de bici com aquesta. En l'edició d'enguany s'ha posat a prova uns quants cardedeuencs amb un circuit apte per a totes les edats i tots els nivells. I és que aquesta iniciativa pretén fomentar el companyerisme, el trial bici i apropar-se al públic que encara no el coneix. L'objectiu és donar a conèixer una miqueta aquest esport, que no està gaire vist a la tele i als medis així més grans, veure que és un esport maco, que és un esport competitiu i que la gent s'animi a provar-lo i mira, si a algú li agrada, doncs que pugui continuar. L'equipament a l'abast de tothom, bicicletes, cascs i begudes a punt per tots aquells que volguessin animar-se a passar un diumenge diferent. M'agrada fer trial per passar-m'ho bé i jugar amb els meus amics. I com el Nil, ho han fet molts altres que, a banda de divertir-se, han jugat amb el seu equilibri i han sortejat obstacles sobre la bici. La zona de demostracions s'ha convertit en un fangar on s'acull l'activitat més esperada, amb més públic i també la més competitiva. Preparats, llestos, ja!
8 grups formats per 4 persones cadascun van decidir pujar als rucs per participar a l'esperada borricada en un ambient festiu i molt familiar. La famosa cursa de relleus amb burros ha arribat enguany a la seva 30a edició. La prova consisteix en fer 4 voltes al circuit circular per cada grup. Puja, puja! Puja l'any, sobretot passa la línia de meta dalt. Vinga, vinga, vinga. Tot i que el temps va aguantar durant gairebé tot l'acte, la borricada va tancar en pluja que va obligar a dispersar el públic. L'objectiu final és el d'aconseguir travessar la línia de meta damunt del burro. Molt bé, atenció, quin domini. Bé, atenció, primer darrere, bé, molt ràpid. El premi se'l van dur en primer lloc els The Hunter, en la segona posició el grup Pubilles i en el tercer lloc del podi els Casa Burro. Els trofeus als guanyadors estan valorats en 200, 100 i 50 euros, respectivament. El 22è concurs de menjadors de borregos ha començat tard i passat per aigua, però finalment han començat. Les bosses de borregos van baixant. 3, 2, 1 i donem inici. Ja podem començar a menjar. Aquest any, i des del començament, ja es veia que seria un any amb molta rivalitat. Hi havia preparats 19 concursants a punt per menjar-se els aproximadament 800 grams de borregos, que ja estaven a punt, amb un temps de 45 minuts, que és el que va durar la prova. A la competició, els participants s'enfrontaven a borregos durs, i cada un d'ells tenia la seva tècnica per menjar-se'ls. Ja que de seguida provaven la llet, el vi o l'aigua per provar d'estovar-los. D'altres es preferien en sec i se'ls menjaven a un ritme ràpid, mentre que hi havia els que s'ho prenien amb calma i no tenien pressa per acabar-se la bossa. Finalment, la guanyadora va ser Conchi Anguita, demostrant la seva habilitat de menjadora de borregos, arribant fins als 671 grams, sent més que el segon classificat. Pues no, m'esperaria cada segona, però bueno, estar bé cada primera o altra vegada. En segona posició va quedar Miquel Pujades, que va ser el guanyador de fa 10 anys i no s'havia tornat a presentar més. En tercera posició, José María Alonso, una altra sorpresa d'aquest any. Els premis van ser de 100 euros per la primera classificada i 60 i 30 pel segon i tercer guanyadors. 4, 3, 2, 1 i 0. Un fort aplaudiment per tots els concursants. El ball no té edat, això és el que es va poder veure diumenge a la tarda a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Els balladors de l'escola van mostrar tota la feina feta durant el curs. En l'actuació es va poder veure diferents estils de ball, com per exemple el flamenc, la dansa clàssica, funky, entre altres. A dalt de l'escenari es van poder veure tant a les més joves a l'escola com als més veterans. Això queda demostrat que qualsevol persona pot intentar ballar i quedar-ne satisfet. Amb la dansa també es va lluir el vestuari en una exhibició dividida per les diferents modalitats de ball. En la primera part van pujar les alumnes més petites de l'escola que van realitzar balls clàssics. A mesura que augmentava l'edat també ho feia la dificultat. Els alumnes de l'escola de ball de Vane Fernández van saber fer gaudir el públic assistent. Per 26è any consecutiu torna la Mostra Gastronòmica, un dels clàssics de la Fira de Sant Isidre.
Una cua que ja comença bé. La 26a mostra gastronòmica va omplir el Parc dels Pinatons d'àpats i públic amb ganes de tastar-los durant les nits de la Fira de Sant Isidre d'enguany. Una cua tremenda, sí. Però vau esgotar el producte. No, hem estat a l'altura i tothom ha quedat satisfet. Doncs i nosaltres sí. També. És la primera vegada que estem aquí i doncs no s'agrada molt i passem molt bé aquí. Restaurants locals i de localitats properes van portar les seves propostes gastronòmiques. Què ens dones de sopar? Aquesta nit tenim arròs negre com a... Obre'm les tapes que ho veiem, va. Mandonguilles amb sípia. Boníssimes, l'olor, exquisita. No la capte la càmera, però... No. Quina llàstima. Exquisita. Tenim gambes saltejades amb all julivert. També, boníssimes. I si olores, ja, tela, eh? Tela. Tens raó, eh? Continuem. Tenim bacallà amb escabets. Per allà i... se l'estàvem menjant i ens estàvem dient que estava bo. Està bo. Eh? I l'arròs negre amb alioli. Que també hi havia un plat que ja estava buit. Ja està buit. El restaurant Can Llibre va tornar enguany amb calçots arrebossats amb una salvitxada per sobre i galtes meloses de porc amb vi negre de l'Empordà. El refugi de Sant Antoni de Vilamajor no podia faltar amb els seus canelons arrebossats, croquetes casolanes, macarrons a l'avi, popets amb suquet i peus de porc. L'emblemàtic Cafè Cultural Tarambana va aparèixer novament amb coca de verdures de temporada amb pa de coca del Montseny, hamburguesa de vedella farcida de formatge amb salsa de nous, hamburguesa de vedella farcida de foie amb salsa de ceps i patata al caliu i mil fulles d'albergínia amb pernil. M'ha agradat molt. Així, així podem tastar els plats que fan els restaurants d'aquí del poble. És una bona... Sincerament no sé què opinar, perquè tampoc he vingut tants cops com per tenir una idea clara. I la gent s'anima a sortir, a fer coses diferents durant l'any. Està molt bé. Perquè es donen a conèixer restaurants i igual aquest any doncs, hi ha algun, de nou, o algun que em sembla que no havia vingut un altre cap any. I mira, és una forma de conèixer-los. De quin restaurant és? Ai, el pa va ser portat per la Fleca Puig i per acabar es podia triar entre diferents postres. Això són els popets amb pèsols.